Com a últim element fonamental dins del pla de màrqueting, empreses noves i empreses existents. I aquí sí que no hi ha diferència. Les mètriques, la capacitat de medir. No hi ha diferència perquè, segons les accions que hem previst, nosaltres establim un sistema de mètriques o un altre. Aquest és un apartat habitualment Um, habitualment omès o passat per alt o si es tracta, es tracta de manera superficial perquè no ens garanteix resultats. Um, ens garanteixen més resultats o, o és més visible i més a amè de treballar, per exemple, un pla de comunicació en el qual podem dissenyar fins i tot els díptics, podem dissenyar les campanyes digitals, que les mètriques. Les mètriques és una preparació. Estem preparant un sedàs, estem preparant un tamís, perquè quan aquesta, tot aquest pla de màrqueting s'executi en el mercat, aquest tamís ens ajudi a recollir i a mantenir les dades que ens interessen per saber si aquest pla de màrqueting està funcionant o no està funcionant. Les mètriques, per tant, per a aquells que utilitzen el pla de màrqueting, el TFG de pla de màrqueting, per a empreses ja creades, si ja disposen de mètriques, seran les pròpies mètriques les que configuraran el primer estadi, l'anàlisi. Perquè el pla de màrqueting ha de ser un element tancat. Nosaltres comencem a l'analitzar, però l'anàlisi, habitualment les dades que traiem de l'anàlisi han de provenir del propi negoci o han de provenir del propi sector. Per tant, el que fem és tancar el cicle. Les mètriques, doncs, no són només importants per tenir un, un sedàs, una premissa, sinó que també són importants importants per després tornar a regenerar el cicle.